Parlar per no callar. Un podcast de Gonzalo Borreda y Tono Calabuig. Ja o què? Ja. M'has de pegar. No, jo crec que s'ha escoltat tot molt bé. Avui... Sí, la veritat és que... A més, bueno... És avui... que no vam comentar, però sí. li van fer la jugarreta, per així dir-ho, a Amazon. I... Tia, però que això està gravant a Amazon. Ja, però Amazon no estarà sentint. Ah, bueno. Jeff Bezos i no crec que ho estigui escoltant. Bueno, va, pues explica la jugarreta. I teníem un micro que ens anava mal, que era el meu. Clar, bueno, com haureu pogut comprovar en la temporada anterior... Exacte, hi ha en programes que, sí, uau. Exacte. I no era que nosaltres siguem... Ui, que no siguem... bueno, que no és que no puguem. Era una qüestió tècnica. Exacte. Aleshores, aprofitant que tu no se'n van anar a veure la regna d'Anglaterra, jo vaig parlar a Amazon i li vaig dir, mira, mi ciela, que m'està passant això. I ells me van dir, molt bé, em sembla, pruebas, cariño. I vaig dir, todas las que quieras. I li vaig enviar el Spotify, el YouTube i tot el que feia falta per a que ells ho pogueren... És que la nostra convidada està servint-se el té, no passa res, ha sigut... Sí, o sigui, hi ha un senyor en Amazon o una senyora en Amazon que ha sentit de parlar per no callar. Sí, exacte. La qüestió que ens van enviar un nou micro i l'anterior no l'hem hagut de tornar. Clar. És que si hi ha algun tècnic o tècnica d'això o reparador o reparadora, per favor que es fiquen en contacte perquè si no tindrem 4 micros. Exacte. I, bueno, jo crec que avui... clar, avui tu i jo tenim un poc de pressió. Sí, no? I això això és que s'ha de dir perquè... Hem pressionat a escolar. Clar, perquè tenim una convidada que ara mateixa no sabem el que està fent. Ah, val, és que el té s'ha desparramat. Sí, és un poc per la taula, no passa res. Abans m'ha passat a mi, abans quan estàvem preparant tot. Clar, que... però avui estem contents perquè donem la benvinguda a una professional del RAM. Exacte. Que és ni més ni menys que Nerea Sanfe. ¡Ole! ¡Bravo! Hola, Nerea, cariño. Una cosa, el RAM era una llet que yo bebía cuando era menuda. Encara existís, no? Ai, pues és que ja m'ha fet gran. Entonces... Que el bric és així com tipus vintage. Llet RAM. Clar, sí, jo és que saps? crec, si no estic mal ubicat jo, espai temporalment, crec que RAM va tardar una miqueta en introduir el abre fàcil i per això va van quedar enrere, no? Clar, en desús. I jo crec que a ell li van passar per davant la gent que va innovar en el producte. Clar. Crec, Jo el que recuperaria és l'anunci de Puleva, quan Belén Com era Cuesta es Puleva? tirava del velero. Del velero. Era genial. Me encantava. Sí, És pues de sí, no el veres. recorde. Pues mira que ens criden a les 3 i el fem baix d'estiu. Sí, però en una barqueta de l'Albufera, perquè en un velero jo... I no mos hi seria tan bé, no seria tan fàcil. A Tono tampoc li mola molt el tema barquito. Jo, bueno, això ho En ese barquito de papel viajaremos tú y yo. Temazo, poco se habla. Sí, però jo tendís a arrojar en els barcos. Ay, o me sea, encanta que no- arrojar. Una palabra preciosa. Qui diu vomitar? Ningú. Arrojar. Arrojar. Ai, bona gent. Claro. Bueno, gent o xota, perdó. Que estic encantada d'estar amb vosaltres, Hola, que vamos hola, d'il·lusió. hola. Parlar per no callar, i res. quan jo no pare parlar i de xerrar... Clar. És perfecte. És que nosaltres ja jo crec que va ser una connection, perquè, Sí. bueno, Sí. si voleu podem explicar una miqueta tot això quan comença a coure. Sí, clar, perquè per supost. Bueno, doncs bueno, fes els honors. Però com comença a caure? La relació, eso. Com us van conèixer? Clar. La relació. el menage à trois. És que és molt surrealista. Sí. Que la gent pensarà, serà arran del podcast. Pues no, Pues equivocat escolau. Error. Tot es remunta a festes del coll del 2019. Si no Sí, abans de la m'equivoque. pandèmia. Exacte, Sí. abans de la pandèmia. Que així les amigues, Antònia i jo, i les nostres amigues estaven, ens van invitar a un lloc a veure l'entrar. I allí que vam anar nosaltres. I qui estava també invitat ese dia? Nerea, Però és que una cosa, tu vas arribar un poquet més tard que nosaltres. Jo vaig arribar no? més tard perquè havia quedat amb la meva companya Maria, que era companya de feina i amiga, que també van conèixer. que també la vau conèixer ese dia, i arribarem un poc més tard perquè, bueno, com vam dir, com anem a estar tot el dia, Clar. pues jo no vaig estar ahí a les 10 del matí fent mentiretes, que a les 2 del migdia pots acabar ja Com sabes, nosaltres! com nosaltres, ¿vale? I tu ja vas vindre i vosaltres ja estàvem en eixe punt. Claro, jo arribo allí al joc al baix de Gavi i de sobte jo veig a una panda de penya que supermotiva i jo dic, ese es mi sitio, ese es mi sitio. Sí. I clar, i ja me presentareu a la vostra amiga Clarita, Clarita. en pau descanse, que avui Sí. m'ha enterat que
ha faltat. Estic molt trista. Clarita, vosaltres, i ja vam unir-nos tota la vesprana. Sí, bàsicament. I va ser un poc com exaltació festera, Tal no? qual. Això de l'amistat i molt guai. Realment els moros mos la trufaven, o sigui, mos Un poc sí. Un poc sí, mos assomaven, Claro, home, fem superauge als músics i tot. I després anàvem a buscar xels i mentiretes. Tal qual. Jo també recordo, ara m'estan venint imatges perquè crec que vaig fer un poc l'espectacle amb el meu home en ixe baix un poc, perquè estàvem molt enamorats. Jo d'això no me'n recordo, sí, veus? ho recordo, perquè és que m'ho va recordar algú fa poc. Em va dir, sí, jo recordo que estàvem en ixe baix i esteu tu i el teu home, i vaig dir, a veure, què vull dir? Que la gent que no es pense simplement és que estem besant-se i ja està. Però bueno, no estàvem fent un show, saps? Un arrebato d'amor. Però sí, va ser un dia molt guai i posteriorment es van trobar que estàvem rememorant ara, però llavors aquest dia va ser super improvisat perquè no n'hi havia res i es van trobar en ple Festival de les Arts. Això és de veres. Home, no hi havia res, estava al festival. Ja. Sí, però vull dir que no havíem parlat ni res i de repente va ser marica, quant de temps! Sí. I va ser amor, jo crec que és el que digueu, va ser com amor a primera vista des del moment que mos vam veure, saps? O sigui, vosaltres me n'aniria de viatge. Perquè nosaltres me n'aniria de festa. Clar, el tema és el que tu has dit, que jo crec que ara quan ens retrobem ja és de forma super inesperada. Claro. Tu i jo fa poc, tu no estava, però fa poc també es van trobar en el concert de la Fumiga Lloques. Però, rotllo, quan s'acabava que siguem els dos del vàter... I després ausen de festa a la peligro, pues ausen a la peligro. Tal qual. Que guai, que guai. Jo crec que aquestes relacions, jo de fet, un dels meus millors amics, que és Fran Surimi, va néixer del pum, o sea, de la nada y somos besties. Claro, o sea, que això és lo més bonico. És molt guai. I nosaltres volíem tindre tassi perquè, clar, fent repàs de la gent famosa que volíem portar, perquè tu eres famosa. Bueno, una famosíssima. A veure, tu eres lo que podríem considerar una influencer. Bueno, sí. No? Sí. Val. Sí. Aleshores, també volíem parlar un poc d'aquest tema, no? De com es va gestar aquesta faceta teua, no? Com va començar tot, a lo millor. Jo vos he de dir que comencí sense cap tipus d'objectiu, no? De dir, bueno, Nerea, és de veres que jo me vaig obrir Instagram perquè, anem a ser sincers, sí, Instagram és la xarxa social que avui en dia, 2022, la peta, que a lo millor l'any que ve serà una altra, però bueno, jo crec que Instagram va ben encaminant, que mos està fent putaes, ja us contaré quina serà després. I jo vaig començar, és de veres que entren a punt en 2018 a currar i dic, hosti, Nere, tio, pues Instagram te pot donar ahí possibilitat d'obrir-te portes. I molta gent me achaca a que he guanyat seguidors per la tele, i vos he de dir, amigues i amics, que òbviament tota pedra fa paret, però que jo duc més d'un any i mig que vaig fent coses de tele però no tinc una seguida en tele, vale? I jo continuo ahí pico y pala, i la penya, molta penya me parla i me diu, Nerea, és que no sabien que eixis en la tele si no te coneguem per teu Instagram, o perquè t'hem vist en persona i eres una tia superguai, o llámalo X. Aleshores jo vas començar com poc a poc i vas dir, hosti, Nerea, pues així hi ha un futur que tu pots rascar. I entonces vas començar i bueno, ja sabeu com soc, és que molta gent me para i me diu, ai, és que pareix que siguis la meva amiga perquè com us contes la teva vida, com avui he cagat, avui he vomitat, o avui estic trista, o m'ha baixat la regla, pues no és el dia a dia de la Sanfe, entonces és com si me coneguera. Clar, exacte. Això, mira, jo també crec que vas eixir en algun capítol o aixina, o ho hem parlat Tono i jo, però jo per privat, això, no?, que a vegades estàs... Vull dir, nosaltres en Ontinyent sí que la gent ens coneix més perquè som d'allí, evidentment, i si algú ens escolta, ens ha passat alguna vegada d'estar de festa i que algú te vingui i te pregunta alguna cosa i tu digues, ostres, però sí, esto és rotllo una cosa que li he contat jo a Tono, però no ho he contat també en el podcast. Clar, és que si ho has contat públicament, el problema és que no recordes ja el que has contat i el que no has contat, aleshores, clar, passen situacions jo a vegades faig stories que me venen de porque sí, després dic Nerea, saps? Però dic, no, és que eres tu, és que si no fores tu no faries això. Exacte, totalment. I és amb Instagram no me pensa reprimir. Clar, vull dir, ja està. Això a nosaltres ens passa molt, bueno, almenys a mi em passa molt en el podcast, no? Que, clar, perquè suposo que després també podem parlar d'aquest tema, no? Diferències de parlar, o sea, de treballar, perdó, en un programa més audiovisual, més estructurat i parlar en un podcast com fem nosaltres, no? Perquè, clar, així moltes vegades
és molt espontani i clar, i després quan sentim els programes en casa jo de vegades dic, ai mare, en quin fregau em vaig clavar tal qual, i això per què ho vaig dir? Clar, però és que al final és el que tu dius, no? Este format almenys és molt espontani, no? I la gràcia és això. No, la gràcia és que tu pugues dir i expressar el que vulguis, òbviament sempre des d'un respecte, però dir el que et dona la gana. És que si no, pa què se fa això? Exacte, bàsicament. Ja tenim programes de ràdio que són per rigorositat, tiquití, pues así, chico, agua fer lo que vulguis. Exacte. I parlant de tot un poc d'este tema, sempre has tingut clar que volies dedicar-te a l'audiovisual o des de quan... Mira, vos diré la veritat. Ma mare diu que quan tenia 2-3 anys volia ser perruquera. ¿Vale? Que guai. Perruquera, però perquè jo anava a les tisores i a les Barbies, a ma mare inclús. Ma mare és mestra corregint, la pobra s'adormia i jo més d'una vegada... Trasquilar, saps? Dia que volia ser perruquera, però alhora jo sempre volia ser Maria Bradello. Això sempre ho he dit, que Babalà per mi ha sigut un referent. Entonces, jo dia, Nerea, és que eixa senyora has de ser tu. I jo jugava amb les meves amigues, les obligava a sentar-se en el sofà, i jo es dia, ara, quan jo diga com va, heu de dir Babalà. Entonces, jo recordo la meva amiga Mar, que són les meves millors amigues, ara m'ho recordo i me diu, Nere, és que tu me sentaves i hasta que no dia Babalà superfort, tu no paraves. Pintaba la piga de Maria Bradello. És altre nivell. I entonces jo crec que des d'aquest moment jo he volgut eixir a la tele. O sea, jo tenia clar que volia eixir a la tele. Conforme te vas fer major, te vas donar més compte que t'agrada l'audiovisual, no? Jo deia, jo vull fer tele, jo vull fer ràdio, jo vull fer inclús cine. Ara és de veres que quan vaig estudiar la carrera vas dir, ui, no, el cine m'agrada molt per mirar-ho, però per treballar-ho és tan complicat, tan dur. Què vas fer tu, que vas estudiar? Jo vaig fer comunicació audiovisual en la UJI, en Castelló, perquè en València la nota estava molt alta. Jo vaig ser la primera generació que van canviar el selectiu. Aleshores, el selectiu, en compte de sobre 10, anava sobre 14. Vaig suspendre 2 exàmens, entonces sobre 14 no se me va computar. Em vaig posar en un mòdul superior de realització audiovisual i vaig dir, jo vaig fer so, imatge i tal, i vaig dir, això ho he de fer, va repetir selectiu i entri en València i en Castelló. I entonces jo digui, tinc l'oportunitat d'entrar a les dos. Quina m'agrada més? I vaig decidir anar a Castelló. I no m'arrepentisc perquè Castelló ha sigut com una casa, saps? Era família, era gent de poble del nord, tot en valencià, va ser molt guai. Que guai. Sí. Bueno, això també m'agrada molt perquè és un exemple, no?, que moltes vegades, al final, pot ser la primera vegada... Clar, la primera vegada que ho intentes no ix bé, no? Però sempre hi ha camins per arribar a on uno vol, no? Que això és un tema que hem parlat molt en el podcast. Sí, totalment. Vull dir, no t'has de desanimar, no t'has de dir, jo vull arribar a ser metge. Bueno, pues no entres a la primera. Bueno, clar, saps que tens un objectiu ahí. És que jo soc superdefensora dels mòduls, tant mitjans com superiors, i això li vaig fer entendre als meus pares. Jo soc la germana major, jo tinc 2 bessons menuts. Els meus pares mestres, poseu-vos en situació, Nerea, suspèn 2 exàmens de selectivitat i ma mare era, has de fer una carrera. Magisteri, lo que vulguis. I jo, no. O sigui, jo tinc clar quin camí vull seguir, aleshores vaig a intentar obrir-me portes per on siga per arribar. I al final arribes, si vols, òbviament. Que guai. Això està molt bé. Això és una experiència vital super guau, Sí. No, i demostra maduresa, no? Perquè al final, moltes vegades també hem parlat en el podcast, no? O sigui, el fet d'anar en contra de l'opinió del teu voltant o del teu entorn més proper, de vegades no és tan fàcil. No, i he de dir que, tot i que els meus pares em recolzen al 100% sempre, al principi de començar la carrera, no? O el que me va passar en el mòdul, me diuen, Nerea, i si estudies una altra cosa? Sí, perquè ho veien molt complicat. Clar, veuen ahí la reticència. I a poc jo els vaig demostrar que amb ganes ja més forts tot se podia aconseguir. I bueno... Que guai. Sí, és la demostració de que si vols pots. Sí. Saps? Que bé. O sigui que ahí estic. Ole. I tu ara actualment on estàs treballant? Pues mira, actualment estic en la ràdio de Punt, en Territori Sonor, en un programa de música que es fa... En Manuela. En Manuela Lande. Claro. Que és divina, que també van coincidir el dia d'alcohol. De veres. Que estava ella. I també estic en Manuela, estic encantada, m'encanta. Mai havia fet ràdio professional i em faltava això per fer, no? Vos he de dir que jo soc de tele, m'encanta la tele, però obrir-te portes
és bonic i també tu no saps el futur que et depara Que la guai, vida. exacte, totalment. Entonces la ràdio m'està obrint un camí, una mentalitat que m'encanta. Aleshores estic de dilluns a divendres en la ràdio de punta, més currar i emborxassot en el piruli, que estic al costat de casa, vaig caminant a treballar, que això és, bueno, meravellós, i a banda estic com a autònoma i, bueno, pues faig presentacions, bolos, Instagram també, faig publicitats... Claro. Busca'm que si la algú vida. vol contractar-la ja Saps? està. Bueno, DM, sí, no, bueno, no pare. Que no guai. pare. I així estàs avui també. Que I així estic amb vosaltres. Exacte. Que vosaltres no Avui paguem en el perquè- Tenduret. No, però pagueu en amor. Us arriba. Pagueu en amor i a més és molt guai perquè crec que encara que siga de forma altruista, mentre ho passeu bé i mentre hi hagi veritat en tot el que Sí, conteu, clar. i qui vos diu que no podeu arribar a saber on, Pues saps? sí, saps? Això clar, mira. sí, ho parlàvem fa un programa o dos, no? O sigui, al final este projecte va néixer un poc perquè, a veure, vocació audiovisual, jo crec que Gon i jo no No, no teníem. n'hem tingut. O sigui, a lo millor Gon sí que tenia una vocació més artística, Sí, exacte. plàstica, Perquè tu, però... tu que has estudiat o que has Clar, i és que és un poc semblant a la teua història, no? Jo vaig fer... és que és una història uau. Jo vaig fer el... Ui, perdó, Antonio. que el li he micro pegat de al micro. Amazon. Técnico. Jo vaig estudiar el batxillerat científico-tecnològic. Me'n vaig anar fora perquè també vaig... la Pau... jo vaig suspendre una i vaig anar l'últim any que es feia en setembre. Va ser fatal. És que lo de la Pau... Va ser fatal, me'n vaig anar fora i quan vaig tornar jo des de sempre he dibuixat, m'agrada molt el dibuix, anava d'extraescolars i vaig fer un cicle superior d'il·lustració. Per això, perquè pues, sí, m'agrada prou l'art i tal. Però quan vaig acabar, per contra, no, veia que m'agradava molt, però que era més un hobby, no un dedicar-me... Un treball. Exacte. I jo ara soc psicòleg. Ah, bueno, pues la vida, I saps? la veritat és que per lo que tu dius, al final ha sigut un camí que m'ha costat, però a tu no li crec que ho dic quasi totes les setmanes. M'ha costat tant encontrar-ho, però quan ho he trobat ha sigut tant de dir això me ve... És que jo no sé vosaltres, però no recordeu quan anàvem a l'institut que sempre hi havia un psicòleg o una psicòloga que te dia, bueno, vinga, te vaig ajudar a veure què vols ser de major, vinga, i jo recorde, i jo perquè ho tenia molt clar, però amigues i amics dient, ai, és que no sabem què fer, i damunt no mos ho deixen clar, no mos expliquen, sí, te diuen les carreres, les oportunitats que tens, però ningú t'explica. Si t'equivoques, pots tornar a començar. Exacte. Tingues 25, 30, 40 anys, pots estudiar la carrera que vulguis, el mòdul superior que vulguis, Exacte. perquè si no trobes la teua vocació o el que tu vols fer en la vida, no vas a ser feliç. Clar. Saps? I també existeix la possibilitat de que no sàpigues què vols fer en la vida. Totalment. I que no ho tingues clar i que mai sàpigues què vols fer i acabes sent mestre, psicòleg o dependent d'un supermercat i, bueno, i digues, no és la meva vocació, però he trobat la felicitat. Exacte, efectivament. totalment. Això és molt important, també Sí. vam parlar en el programa anterior, el tema de buscar la Ah, sí, felicitat, exacte. no? Tot això venia a dir perquè, clar, nosaltres no teníem, en principi, aquesta vocació audiovisual, però, clar, va arribar un moment que vam dir... Però si la xarleta la Clar. teníem. Lo que m'agrada molt és xerrar. Claro. I vam dir, ostres, a lo millor sí que hi ha una manera, no?, de començar un projecte que, el que tu dies, no? No sabem on acabarà, ojalà acabe molt lluny, no? Tinguem un recorregut Jubilant-nos. molt llarg, però al final això ho fem per passar-s'ho bé, Sí, no? I al final també s'ho totalment. de comptar, no? Si Clar. que potser no és la nostra professió, no és el que ens dona de menjar, però bueno, és un passatemps, Però no? és que anem a veure, jo jo em vaig obrir un canal YouTube fa 5 anys ja, mare meua. Fa 5 anys, jo òbviament tenia una finalitat per a buscar treball. Jo quan me vaig enterar que s'anava a obrir a punt 2017, jo vaig dir, Nerea, què pots fer? Perquè jo tenia clar que tirant currículums no s'arriba a ningun lloc avui en dia. Jo vaig dir, Nerea, t'obris un canal YouTube, soltes tot el que vols soltar Clar. audiovisualment parlant, tu xarres, Clar. i si algú te veu, superbé, perquè jo estava currant, jo he currat en televisions comarcals, bueno, pues del gratis, i jo anava fent un programa de rugby, va ser reporter de rugby sin ser jo nada d'eso. Ai, Vull dir, interessant. jo des de la carrera jo tenia clar que tenies que anar començant a treballar i obrir-te camí, perquè si no, Exacte. saps? Entonces, pues, això, pues, televisionetes de falles, he donat l'oratge, hola, l'oratge, jo... Ostres. Vull dir, coses que te anaven curtint com a professional, Clar. encara que els mitjans eren pocs. Entonces jo vaig dir, jo m'obric un canal YouTube i el que passa, passa. I jo m'ho prenia com una feina. Vull dir, jo cada setmana m'escollia un tema, me gravava el vídeo, me l'editava, i tot això te fa que aprengues. Aleshores, vosaltres, ara mateixa, de forma altruista, però dius,
en tindre una continuïtat, en un objectiu, bueno, pues no sabem on arribarem, però a poc a poc es veieu els dos, sou amics, també quedeu, xerreu un rato, perquè moltes vegades avui en dia és difícil quedar amb les amistats, i a mi em passa que dic, au a veuremos mínim una vegada per setmana. Exacte, sí. Entonces, això... És complicat a voltes, sí. no? En les vides que portem. I en el tema de xarxes socials, al principi has comentat que Instagram t'ho posa difícil. El meu passat, últimament Instagram, i jo veia... Jo sóc una obsessionada, ¿vale? De la gent que compra seguidors. O sigui, jo odio aquesta gent. La odie no, o sea, bueno, cadascú que fas el que me pareix molt trist perquè t'estàs enganyant a tu mateixa. Exacte. Entonces jo sempre sóc la típica que mira de quants seguidors, quants likes té, no? Sobretot de penya superinfluent, no estic parlant del panorama del País Valencià, sinó llámalo Dulceida, llámalo X. Sí. No vull dir que Dulceida s'ha comprat, perquè O no sí. ho sé, o sí. però últimament la pilota m'està rebotant perquè jo tinc ara 15.700, 800, sincerament no m'obsessiona el número, de fet no ho mire quasi, i estic notant que tant els likes com la repercussió cada vegada va menys. És com si Instagram mos amagara. Ja. ¿Vale? I ho estava comentant l'altre dia en una persona també que té un Instagram professional i me deia, Nerea, és que nosaltres tenim 30.000 seguidors i arribem a 3.000 persones sense comprar seguidors. O sea, vull dir, com que Instagram de vegades li pega la bola i què passa? Que Instagram vol que pagues. Clar. Instagram està tot el dia, venga, public. I jo, Instagram, no te vaig a pagar. O sea, no te vaig a pagar. Vull dir, entonces què passa? Que t'amaga. I això te dificulta molt més la feina. Clar. Correcte. Però és que això jo ho he viscut. Tu recordes que t'ho vaig dir? Estic parlant llegón. Que fa un temps, o sigui, jo el que he detectat és que, per exemple... Sí, ho vam parlar en Anglaterra. Fem stories des de Parlar per no callar i ens etiquetem els dos, val? Molt bé. Jo, quan compartisc stories des de Parlar per no... O sigui, des del meu perfil de... No, o sigui, jo des del meu perfil compartisc el contingut del podcast, val? Sí. Quasi ningú ho veu. Pues no, o sigui, meu amaga Instagram, o sigui, jo què sé, posem per cas que una publicació normal, o sigui, una story normal del meu Instagram arriba a 400 persones, i quan compartís contingut del podcast arriba a 100 persones. I gràcies. I és heavy. I jo crec que és perquè el propi algoritme detecta com si jo estigués fent promoció d'algun producte o d'alguna empresa. Però estàs fent promoció d'un Instagram. Clar. No estàs etiquetant a una cosa comercial. Correcte. Però ell no diferència perquè, a banda, nosaltres no guanyem diners del podcast. Clar que no estem, vull dir, no estic promocionant el meu negoci, és simplement... Però, clar, això l'algoritme no ho detecta i, clar, i és una puta... No sé què fer, estic per fer vídeos jo des del meu Instagram i mos ho està posant molt difícil i, de fet, les últimes campanyes publicitàries que he tingut, quan me demanen que posi un enllaç, imagineu-vos unes sabatilles, un enllaç, per a que la gent compre, demana més diners. Perquè, sabeu per què? Perquè quan tu fiques enllaços, Instagram te penalitza. Si no són enllaços d'Instagram. ¿Vale? Si vosaltres imagineu-vos que mos han convidat a un concert i mos diuen, perfa, però fiqueu el link. Claro. ¿Vale? A no ser que siga molt amic meu o amiga, que jo sempre, això ara vos ho contaré, no? Jo la penya que me parla, causes socials o amistats, jo sempre dic, no te pense cobrar res perquè ho faig perquè m'eix de la figa. Quan fique enllaços que siga algo comercial, cobrem més perquè me va repercutir desfavorablement en el meu perfil, perquè Instagram me va amagar 2 o 3 dies i a lo millor els meus stories arriben d'una mitjana de 4.000, 4.500 persones, pues a lo millor arribaran a 2.000. Clar, és que és la meitat. O sigui, és que és molt trist. Sí. Aleshores, ahir me faig el càlcul de dir, ostri, Nerea, saps? O sigui, com te ho organitzes? És que és molt complicat i jo me trenque la crisma per estudiar Instagram des de busque foros, busque tal, i després dic, si és que van a fer el que els dona la gana. L'Instagram, l'algoritme sempre guanya. Sí, tal qual. O sigui, és com la banca, saps? O Hisenda. O sigui, en este joc del monopoli que estem jugant, Instagram sempre va estar ahí, ens té agarrat. O sigui, totalment. Aleshores, fem el que fem i després potser hi ha un dia que pujo una story random i potser arriba a 6.000 persones i jo dic, per què? Clar. Saps? I jo volia fer-te una pregunta des d'abans que has comentat un poc, no sé què ha sigut, però m'ha vingut un poc el tema de
preguntar-te o si alguna vegada has notat rotllo en plan de que quan comences a créixer, no? En Sí, plan en Instagram o tant a Instagram com a diferents xarxes socials, si has pogut arribar a trobar un poc de pressió, no? En el fet de dir, ostres, estic creixent, sé que estic creixent, i això, no? De notar un poc de pressió de dir, vale, el contingut que estic fent seguirà estant bé, seguirà agradant, Clar, no seguirà agradant... Moltes vegades em plantejo que la gent nova que arriba al meu perfil no sé si sap qui és Nerea Sanfe o com és Nerea Sanfe. Per una banda, pense que si tu m'has començat a seguir és perquè t'interessa el meu contingut Clar. o t'interessa la meva personalitat, però sí que és de veres que per una altra banda a vegades dic, ostres, esta gent es molarà el que faig o es molarà tal, però sempre prima més i sempre acabe pensant, bueno, pues si no els agrada que me deixen de seguir. Exacte, totalment. Aleshores, jo sóc molt de parlar en la gent, de fet sempre contesté quasi tots els missatges privats que m'envia diàriament, a lo millor m'envien 10 missatges privats, jo sempre utilice una part del meu dia en contestar, en posar mínim un like, no? O mínim un gràcies, perquè pense que has d'estar agraïda per tota la gent que et parla o et contesta, encara que siga una hora de la meva vida, saps? És que si tu no tens un feedback en la teua gent, si tu no eres propera, què pensarà la gent de tu, no? O què diran, no, estic seguint aquesta persona, per què? Clar. Moltes vegades, sobretot, me pregunten per roba, que dic, tio, Nerea, t'has de fer una marca de roba, perquè tot lo que promociones, o sea, tot lo que... Jo o sea, jo per stories me dic, això, perquè, no? A no ser que una marca m'envia una samarreta o lo que siga, però moltes ties i tios preguntant-me per roba meua dient, li la vull regalar a la meua nòvia, ¿vale? O sea, ai, Nerea, és que la meua nòvia m'ha dit que li encanta les teues arracades, d'on són, que les vas a regalar de sorpresa, i jo... Pues jo he mirat les arracades perquè crec que tens una amiga o alguna vegada has promocionat amb unes arracades molt xules, unes que tenen com Sant Diacs, que un arc de Sant Martí, i jo les he mirat, però per mi, no? Per la meva nòvia no, per mi. O sea, tinc moltes persones que... És que jo sóc fan de les arracades, o sigui, molt les arracades. Cómprate lo que te compres, que unes arracades sempre van a ser guais. Entonces, sí que és de veres que moltes marques m'envien. Però això, que molta gent... O sigui, tornant a lo que diem de que esa pressió, no? La note, però sincerament me la rota. O sea, sí. Al final, primer... O sea, és que si no m'ho passe jo bé en lo que faig... Exacte. Jo estava relacionat jo crec que el que acabes de dir estarà un poc relacionat, que crec que serà un poc la mateixa resposta, en una pregunta que també volia fer-te, que era un poc el tema de xarxes, no? El tema de xarxes de, sobretot, la quantitat d'odi que hi ha en xarxes. El hateo. Exacte. Perquè jo personalment, a mi m'agrada molt utilitzar xarxes socials, Twitter i Instagram, soc un consumidor molt bèstia de les xarxes socials, però a banda, per exemple, també, i últimament veig, no, que entrar a Twitter i moltes vegades dic, és que m'enisca el segon perquè dic, no m'apeteix entrar a una xarxa social i veure tot el hate que hi ha i tot l'odi i dic, tio, que m'apeteix despejar-me, que estic jo que estic estudiant o estic en 5 minuts de descans de la feina i m'apeteix despejar-me un poc, saps? Pues sabeu el que faig jo últimament per a despejar-me, per a no pensar? Entrar a TikTok. Mira, veus? O sigui, TikTok s'ha convertit en la meva xarxa social de no pensar. Per què? Perquè tu m'eix... Bueno, la meva parella diu que soc Telecinco, ¿vale? Perquè esto de las Islas de las Tentaciones, perquè jo soc consumidora d'aquest tipus de programes, ¿vale? I jo ho he dit públicament, i què passa? Perquè estic farta ja de, por ver la Isla de las Tentaciones, eres menos intelectual. Pues mira, no. ¿Vale? No. Totalment. O sea, s'ha de diferenciar lo que jo consumisc per entreteniment que lo que jo pense d'aquestes persones. Correcte. Que és totalment diferent. Totalment, exacte. Entonces, quan tinc un dia de merda, o abans de dormir, o després de sopar, mentre a TikTok me veig 4 trends virals de persones ballant, 4 coses de què hacer para cocinar, que damunt m'hi sé molts de cuina, que jo cuine fatal, o coses de Telecinco, i desbloqueig la ment. Ai, pues jo ho intentaré, això, Desbloqueig la ment. Perquè Instagram és massa postureo i ho reitere. O sigui, poques persones veig que siguen, que m'entretinguen de veres en Instagram, i Twitter és hateo màximo. I a més és Twitter és molt d'odi. Twitter són 4 persones, sempre les mateixes, i si doneu compte, entreu al vostre Twitter, que sempre vos eixiran les 4 persones que sempre estan 24 hores en Twitter, criticant-ho tot. Jo he de dir que, mira, Twitter, jo fa molts anys em vaig llevar el Twitter, jo ja era aliè. Què va passar? Que quan vaig començar a eixir en el meu home és molt usuari de Twitter. Sí, claro.
I clar, hi va arribar un punt que vaig ser un poc com una senyora major, no? Que de veres que decidís obrir-se el Facebook, perquè clar, al final vaig pensar, collo, Si no que estigués- està coent-se Claro, ahí, clar. perquè posa fotos, posa no sé què, i jo no m'entere de res, i dic, I tu vols pues, estar ahí al pairo. Sí, sobretot també perquè posava fotos meues, perquè Claro. anava a algun lloc, em feia una foto, Sí. i clar, i no ho veig, i jo dic, Claro. bueno, pues va, vaig a tornar-me-lo a obrir. És un fèmer, o sigui, Sí, és un fèmer total. damunt, una cosa que estic super... I em preocupa realment perquè pense que és... Que l'haig comprat Elon Musk. Clar, No. això, i a banda, que jo penso que és un perill per a la democràcia, no? Perquè el fet de poder fer els vots que són els perfils estos Sí. buits, no? Sí, que... perfils falsos comprats. Correcte, Exacte. que per a reproduir discursos, clar, al final és molt perillós, Sí. no? Perquè Eh? crees la sensació de que hi ha millor un discurs dominant Que és realment no és. Que és artificial. mentira. Sí, Home, que en el perquè- carrer no està. Clar, Lo i que va això- passar en Donald Trump. Clar, o Exacte. sigui, és un perill per la... I hi ha certes forces d'ultradreta que també estan gastant-les en l'estat espanyol, no? Clar, i això és un perill per a la democràcia, però bueno, jo estic a favor de limitar aquest dret. Llame comunista. a La llame- temporada tercera No. és la temporada de la polèmica per a tornar a la he de dir voz que a mi Elon Musk m'odia perquè m'han tancat el compte de Ah, Twitter de veres? sense fer res. Què t'ha passat? Esperen, que no, Conta'm-ho, és que eh? això ja està O sigui, establert. què m'ha passat? No ho sé. Perquè de sobte m'han dit el teu compte està bloquejat permanentment després d'una exhausta revisió. A mi no m'han enviat cap missatge previ a dir Claro. Gènere, estàs fent això mal. No, o sigui, i jo en Twitter he de dir que no sóc blanca perquè jo crec que i defenso les meves idees, però tampoc sóc una hater de la vida. I l'últim que havia penjat era que anava a presentar un acte de Guillem Agulló. Hola, perdona. Ja, sí que no estàs ahí fent cap delicte. Vull dir que no David. estic ahí... Que a veure, que I és m'ho que- han tancat sense, Això. sense motiu. Però per la part que esteu dient de que Twitter vos pareix un femer, a vegades me plantejo i dic, Nerea, però si Twitter, pa què? I després dic, doncs moltes vegades en quant a feina, no? No, Clar. És de veres que és que a veure, no és el mateix, vull dir... Siga, jo en la feina sí que és de veres que hi ha molts perfils, jo en l'APM me duc molt bé Ai, és i de sempre veres. està el director Vaig veure. parlant-me, Vaig veure. tuitejant-me... Aleshores, jolín, sobretot per a mi Twitter és molt Catalunya, no? Perquè a mi m'encanta, no? I que la gent a poc te puga conèixer en Clar. tots els països catalans, no? Sí. I és de, joder, és una bona finestra. Clar. I me l'han tancat. Elon Musk. Molt mal, això és Vaig a posar-te, reivindicació. vamos, reivindicar, o sea, no tanquen el perfil de Vox i me tanquen a mi, Exacte. no tanquen el perfil de Abascal i me tanquen a mi. Total, és de veres. No, i que però és una volteta i és el que estàvem Clar. parlant off the record, Mira, que veus pius tots els que vulguis i veus de tot. Però això se pot, en sèrio? Sí, És sí. que jo això Ai, no ho sé. carinyo. És que A jo mi això no ho Espera, sabia. és que... A veure. Jo vaig a A confessar veure. així i em sap mal perquè Tu haig de pots deixar-la muntar en el el teu cul a piu? l'aire. No, però, carinyo, no. No, pues mira, és que ara ho dic encara més Vinga. raro. Alguien que em va introduir en este món va ser la meva amiga Gonzalo, que em va dir en Twitter n'hi ha porno, carinyo, i jo, perdona, i em va dir, pues claro que n'hi ha porno, no sé què, i em vas introduir falsa. Però com que hi ha porno? Però jo crec que te vaig posar el perfil de Tim Krager. Ah, que A veure, vale, però una cosa, per la gent com jo que jo no sabia que això existia. Tu com ho busques? Per hashtag? No, perquè en Miss alguna vegada... Per m'he dit- Twitter o què? No, o sigui, a veure... No, a és veure, que- per exemple, a veure, Tim Krager, Vale, ¿vale? Que qui és un és eixa actor, és un persona? actor Ah, va. porno Vale. conegut, ¿vale? Que està bueno, Vale. ¿vale? I jo el seguisc en Instagram. Vale. I vaig veure com dia pujava no sé què el Twitter i vaig dir, pues el maricón este també tindrà Twitter. I efectivament vaig entrar i tot el que Instagram censura, Twitter no. O sigui, tu pots ficar ahí la foto del teu piu. Bueno, ara passarem el perfil i no només són fotos, és... vídeos i tot. És una Todo, fantasia. todo. fantasia. Todo. O sigui, Instagram en censura una puta mamella, Sí. Sí. una puta mamella, Sí. i Twitter no. I Twitter no, en Twitter vaig posar, per això m'estranya molt Ja, que, tio. jo que sé, que vaig a fins on sabem, no estàs ahí publicant No, no, o sea, no, vull dir... saps que... A lo millor és perquè no publiquem mamelles i per això m'han tancat. A lo millor lo que O has sea, de fer és replantejar-te la teva carrera. Ja, tio, o sea, no sé, no és sé. molt fort. No I a sé. banda, és fort. parlant d'altra xarxa social, és que el tema de 20? TikTok... Sí. No, el tema de TikTok. És Ai, que a mi 20. em pilla lluny, tio. Ja. No, he intentat 2 o 3 vegades obrir-me un perfil, ostres, i no li pillé la gràcia. Hem intentat fer baix i tot, però... A veure, jo vos explique. A mi, jo també crec que me queda un poc major, jo tinc ara 30, i considero que TikTok és per a gent més jove, però això no lleva que tu
uno, te faces un perfil i sols sigues l'abuela Claro, doctora, ja. vale? Total. Tiqui, o dos, jo moltes vegades pues me faig un ballet, pues estic soles en ma casa, Claro. en que m'isca mal, jo sóc la típica que ho puja i m'eix mal i no passa res, Claro. saps? I després l'utilitzem molt també per agarrar talls de la tele, de programes que he fet, i tinc 2 o 3 que estes falles, jo, bueno, van ser una fantasia, Amb estic la 10 tia dies en la Amparito. tele, i la tia Amparito, la que no xilla, que va ser una xiqueta meravellosa, Sira, que vaig entrevistar en directe, que li digui, guapa, qui t'ha fet ese traje? Me fa, la tia Amparo, pero la que no chilla, es que las diferenciamos así. Y entonces, la chiqueta, claro, y yo, plorando de la risa, que Claro. no podía parar, i se va a fer viral, i en TikTok la penya no para de compartir-ho. Que guai. I després també tinc un altre tall que és parlant de les festes de poble valencianes en Això no és en un altre programa, no recordarà el nom, i també la penya, pues, TikTok a vegades se viralitzen coses que dius, Sí. per què, no? Clar, és que jo el concepte exacte. viral vos he de dir que encara no li ha pillat el tranquillo perquè a vegades se viralitzen coses sense voler-lo. Sí, Saps? totalment. Que també té eixa màgia, no? De Sí. que tu no ho busques i se viralitza. Perquè Sí. si tu vas a buscar la viralitat, error. Clar, Exacte. és difícil de preveure Sí. de vegades. Mira, jo no tinc contingut viral ni molt menys, però vull dir, quan vam anar a veure a Tono, Sí. vam tindre un problema en l'avió. Ai, ho vas hecho... Home, claro, ho vas pues jo veure. ho vaig retransmetre per això, no? Per Instagram, claro. A la conya, tal i qual, i recordo que vas tindre mogolló de reaccions i mogolló de gent Claro. parlant-me, la majoria de gent rient-se que, jaja, que risa, no sé què, jo pensava, ja, però és que no feia risa, jo. Però és que he de dir que, com Saps? ho contaves, feia Claro. risa, ¿vale? O sigui, era en plan de madre mía, de l'amor. Jo crec que la gent som doctors per naturalesa. Sí, totalment. Aleshores, tot el que siga Totalment. un poquito de que ho estigues passant mal i tu comentes, Clar. la gent va estar ahí. Claro. Saps? Sí, sí, sí. Això, i quan publiques coses d'amor. O sea, d'amor no vull dir foto con mi pareja, sinó pues, quan tu estàs començant una relació, a mi m'ha passat, no? Jo no compartís molt, però sí que és de veres que a vegades he compartit algo de la meva parella d'esquenes, no sé què, i tot- hola, qui serà? Hola, Ja i no tot, tornes ara ai, ahí, xan, i en qui xan. estàs? Si tens parella, no sé què, dius. Sí, o sea, i no passa res, però que la penya és molt... Has tret un tema genial Del perquè era jugo. la següent Las- pregunta que anava a fer-te. O sigui, com va el tema lligar sent famosa? Buah, és que vos he de dir que jo, quan comencé en la tele, tenia una parella, aleshores, fa quasi 2 anys que ho vam deixar, és de veres que durant aquest període molta penya te parla per privat, te diu, però mai, o sea, jo abans de, jo crec que d'estar en esta anterior parella, era la típica que, bueno, he tingut parelles, però, bueno, pues era jove, no? I un poc feia el que volia. Eren amics, amiguets. Sí, Com exacte. diuen Era les abuelites. jo era, no, com de, bueno, pues, bien, no? Claro. Aleshores, estic en esta parella 5 anys, Ah, pues. super parella, i ho deixi en esta parella i comencé directament en una altra parella, i què passa? Claro, jo mai he lligat per Instagram. O sea, no... Però perquè crec que és algo irreal, no vaig a dir, perquè conec gent que les seues parelles són d'Instagram, però considerava que si la penya te parlava per lligar era perquè sabia qui eres. Ja. Ja, ¿vale? sí. Y entonces això era com un foc de, pues no, tío. I damunt que me donava molta pereza, tío. Jo, saps? O sea, jo isqui una relació i de sobte la vida a vegades te posa en el camí a una altra persona que sin quererlo ni beberlo Tal qual. se convertís en la teva parella Clar. i el teu amor. I és el que m'ha passat a mi i ha sigut super bonic i és com... Ole, Nerea, que va l'amor. no ho buscava i m'he enamorat. Que bonic. Saps? És molt I m'he bonic això. enamorat. Un aplaudiment. Bravo! Molt bonic. I m'he Hola, enamorat, i m'he enamorat. I entonces, quan la gent intenta llegar en mi per Instagram, o passa directament, o dic, chico, o sea, Ja. Sí. no fa falta. Saps? Ja. A vegades, moltes vegades t'escriuen un missatge, no? Demane ajuda per qualsevol cosa. M'ho vaig inventar. Pues mira, Nerea, per arreglar la paret que se t'ha trencat has de fer això. Bueno, i era una excusa per parlar-te. I Ai. entonces jo el que faig és dir, gràcies. Claro, ja Ja, està. clar. Ja està. Ja està. Saps? Molta gent pel carrer també, sobretot quan t'hi de festa. Ai, la Sanfer, no sé què, no sé quantos. Jo soc super simpàtica i sabeu que no és de mentira, vull dir... No. Saludar a Eres tot molt el agradable. món. Sí, sí. No, però quan veig que la Claro, gent quan les veus intenta les un poc més, dic... intencions, clar.
hasta luego. Clar. Sí. I no me tallen ni tres, vull dir, pues adiós. Clar. Però lligar per Instagram, si jo no tinguera parella i no fora Nerea Sanfe, a lo millor sí que m'ho plantejaria. Claro. No? És com el No, Tinder. clar, a veure, Està a l'ordre del si el dia. segueixen 13.000 persones, Home! per probabilitat... Alguna pequeña No, Clar, sí. no, però... No, però em pareix molt interessant perquè això també en alguns programes ho hem comentat, no? En gent aixina que té més repercussió Sí, a nivell de xarxes, que moltes vegades si se t'apropen per la persona o el personatge, no? O sigui, què és el que realment li atrau a la gent? Això t'ha provocat... Rebuig. No, rebuig o dubte, no? O sigui, No, perquè, claro, pot claro. donar-se el cas, per exemple, que una persona que t'agrada físicament, a lo millor, no? El parle per Instagram i a tu et provoca alguna espècie de pregunta, no? De dir, vale, Clar. està apropant-se per mi o O per perquè qui pels soc. meus seguidors? Clar, saps? no, clar, això a mi me passa i suposa que jo ahir em comparo un poc sempre amb les persones que toquen en grups de música, no, de repercussió, Clar, exacte. que dius que t'estàs acostant a esta persona perquè és el cantant de o perquè Exacte. t'agrada per ser qui és. Aleshores és molt difícil. Sí, va. Saps? Vull dir, jo, com vos dia, he tingut la sort d'enamorar-me d'una persona que ja coneixia anteriorment, que ha sigut com tot, pues mira, la vida. Però si no haguera tingut parella, a lo millor haguera sigut difícil que jo, Clar. no? Que jo haguera trobat una altra persona, o sea, òbviament la genix, no? De baix de les pedres, però sí que m'haguera dubtat amb quina persona estar o no, Sí. perquè per què estàs en mi? I sobretot un poc, jo crec que he enllaçat un poc en el que han comentat abans, Sí. no? En el fet de que, clar, com tu exposes un poc la teua vida Clar, més la gent personal... sap com soc. Clar, exacte. Entonces- Però al final tu no saps com és l'altra persona, Clar, no? clar. I tal volta sí que és d'eres que exposes molt com eres Sí, i tal, sí. però suposa que també hi ha una part, vull dir que sobretot la part molt més personal que més s'aguarda no, i tal. òbviament, i jo hi clar, ha coses que al final... jo hi ha coses que m'aguarde la meva vida. Clar. Encara que soc prou transparent, he de dir, però sí que és de veres que no vaig a contar tot o no expresse tot. Sí, però que al sí fet- que l'essència de Nerea sí que és. Exacte. O sigui, jo no canvie, jo sóc així, saps? Aleshores... Però, joder, és que és de veres que el tema de lligar m'agradaria contar des de la perspectiva de pues m'ha tocat lligar això sent Nerea Sanfe, però és que ha sigut fàcil, o sigui, la vida m'ha dut a un camí. Clar. No sé com acabarà, ojalà, jo sempre li quedo a ma parella, jo estic tan enamorat que vull que estar en tu tota la vida, Ole. però l'amor sabem com és Sí. i jo què sé el que Clar. passarà, saps? Bueno, que dure, per ara que dure. Ai, Clar, sí! per suposat que sí, per clar que favor. sí, per supost, sí. No passa Hòstia, res. La Tono- taula, vos vaig a desmuntar la paret. Tono com a tècnic ara te farà un menys 10 punts. Menos 10 puntos para Gryffindor. I tal. Ai, sí, jo sí que és cert que últimament faig molt, un poc també, perquè suposa que també t'haurà passat, Sí. no? Jo és una pregunta que odia molt i justament, bueno, vaig estar parlant en Tono esta setmana, no? Perquè encara estic acabant psicologia i estic Sí. fent a distància Sí. i en tots els semestres fem com una presentació en l'aula, qui vol es presenta i qui no, no. I jo es veu que un dia estava un poc feroç i vas dir, pues vaig a presentar i vaig dir que tinc un podcast. No? Vale. Ella, artista. Ella. Aixina, vas pensar, Aixina, pues, que ens conega més gent perquè és, Claro, és no, una no. universitat de Catalunya i Vic. És la UOC? Exacte, Ah, és la muy UOC. bien. Expandiendo horizontes, Muy bien. no? Anem a conquerir. Home, ella xame conqueridora. Totalment. Total, que esta setmana me toca fer un grup, bueno, toca fer un treball en grup un treball optatiu i una de les xiques vivien als Estats Units. Total, que es fiquem i havien de fer una cridada, vale, per Skype, Sí. i em diu, ai, tu eres el del podcast, no? I clar, jo no recordava que ho havia dit en el fòrum, i me va fer la típica pregunta que jo crec que a tu també te l'hauran feta i Sí. no volia fer-la, però vull Però has de donar-li... fer-la, claro. No, però vull donar-li com un altre Sí. sentit, no? Que això ho vam parlar en l'episodi que vam fer en Cés Roca. Sí. La típica pregunta de no t'has plantejat fer les coses en castellà per arribar més? Vale, jo el que vull... No vull fer aquesta pregunta, Sí. vull fer la pregunta de no creus o com veus tu o com creus que pot ser si es trobem ja en un punt en el que puguem absolutament normalitzar fer contingut en valencià o creus que, per exemple, pot donar-se el fet que amb un canvi de govern o amb un tornem a retrocedir cap enrere, no? En quant a nivell de televisió i ràdio pública, en quant un poc al fantasma este del... Sí, del pasado. Exacte, Sí, sí.
Mireu, estic un poc farta de la no normalització. Com tu has dit, jo crec que ja hauria de ser normal i ja no hauria de ser notícia que nosaltres parlem valencià. Correcte. Crec, i això durà hate, que molta gent s'aprofita pel fet de fer coses en valencià per guanyar followers. No, esto llevarà hate, me da igual. Per guanyar followers, per tindre visibilitat. És de veres que fa 2-3 anys, i són poquets, sí que era notícia, perquè no hi havia aquest auge com hi ha ara, no? De penya que parlara valencià, que tal. És de veres que jo fa menys d'un any me van fer una entrevista en la ràdio i xerrant en la presentadora vas dir, a mi 2 i 3 marques m'han tirat darrere promocions, perquè jo vas dir, jo les faig en valencià i me van dir no en castellà, i sense mal rotllo vas dir, no passa res. Ja està, no passa res. I és de veres que se va agarrar com a titular. Estic un poc farta ja dels titulars de el valencià, o sea, ai, és que jo ho faig en valencià i per això he de ser, no, m'has de donar més visibilitat. No, tio, no, tia. O sea, estem parlant en la nostra llengua pues, com si fórem en anglès perquè fórem de Cambridge. Me dona igual. Saps? És que ja, i en sèrio vos ho dic, crec que molta gent s'aprofita d'això. I molta gent, jo genere contingut en valencià, però el meu contingut que genere és com si ho generara en castellà, en anglès o en francès. Vull dir, parlem de coses que no són la llengua. Òbviament també parlem de llengua, perquè considero que s'ha de parlar de llengua, però no estic centralitzant la llengua. I molta gent al País Valencià està sola centralitzada en generar contingut por i para llengua. Jo totalment d'acord en el que dius, i en este sentit Gon i jo, o jo l'he fet moltes vegades la reflexió a Gon, això vull que quede ben clar, no? Vull dir que he expressat aquesta reflexió amb igualtat. Vull dir, i això vull que quede ben clar que ho dic jo, que això només són les meves paraules, és la meva opinió, val? Però jo només vaig a fer una pregunta. Vosaltres penseu, o tu, Gon, penses que contractarien algú en la BBC que no parlara un anglès natiu? No. Val. Jo vull que la gent reflexioni a partir d'esta pregunta. Val? No estic dient, en esta pregunta no, perquè vull dir el que no estic dient. No estic dient, no és una qüestió ètnica, ni és una qüestió... No estic dient que una persona que només puguen treballar en apunt persones valencianoparlants de cuna. Això jo no ho estic dient. Jo el que estic dient és que algú es planteja que isquera un presentadora en la BBC fent un programa que no parlara un anglès perfecte. Jo crec que tot el món la resposta és no. Per què ho permetem en apunt? I ahí vaig a deixar la pregunta i suelta la bomba i ja està. Insistís, i això són les meves paraules perquè no vull que això es guiti a ningú, però pense que és una reflexió que cal fer, no? I ara, seguint un poc en este tema, vull que ens expliques què és treballar en apunt o què és treballar per a una productora, perquè molta gent... És diferent, és completament diferent. Exacte, explica'ns. Parlant, abans de començar en aquest tema, jo he de dir, com tu has dit, que no s'ha de ser valencià de cuna per a parlar un valencià, ja no dic perfecte, però... Totalment. Correcte. Ma mare és mestra de valencià i ma mare va néixer en Jumilla. Hasta 6 anys va viure en Jumilla. Mira, perdona un moment. L'altre dia me va semblar, el cap de setmana passat, me va semblar supercuriós perquè el diumenge, en apunt, en les notícies del migdia, van fer un reportatge sobre el bon temps que ja havia parat de ploure i tal. Van entrevistar a, crec que eren 3 o 4 persones, crec que eren 3, 2 dones i un home. Les 2 dones eren de València, van parlar les 2 dones en castellà, l'home era anglès i va parlar un valencià que dies, uau. Pues això, vull dir que no és per no haver nascut així. És per no voler. És per no voler. Correcte. Saps? I ma mare, bueno, és que és valenciana nativa. Saps? Aleshores que això quede clar. No estem dient no la penya que ve de fora o que no parla valencià no puga fer-ho. Saps? Exacte, però un mínim. Però un mínim. I que és treballar la diferència, no?, entre productora i dins de la tele. Molta gent se creu, no?, i a mi me passa diàriament. Ai, tu que estàs en apunt? Tu que estàs en apunt? Pues mira, a veure si mos pots treure esta notícia, pues a veure si tal. I jo dic, a veure, jo estic en apunt, però jo estic treballant per a productora d'apunt.
jo també és de veres que estic dins de les bosses de periodista, perquè abans de que obriren la tele jo vaig presentar tots els meus papers com a tots els requisits, però jo estava a l'última de la borsa perquè no tenia puntuació suficient. És de veres que m'han cridat per a fer substitucions en notícies, però estava currant, entonces alegues que estàs currant i continues en la borsa. Però una cosa és estar dins d'aixes bosses, tant de periodista, de càmera, de lo que siga, que és dins de a punt, que és com si fores un funcionària, vale? A formes, perquè realment com a tal no eres, en el teu horari estipulat de 8 hores, en els teus festius, en les teues pagues extres, i després és treballar en productora. Clar, la gent d'A Punt, què fa? La gent d'A Punt, que està en A Punt com a tal, fa informatius, esports, ara estan fent a l'aventura pels matins, el magazín matinal, i si m'equivoque, pues que algú mos corregisca, crec que res més. Se dediquen a tot el tema informatiu. O sigui, la resta de programació. La resta de programació informatiu i també ràdio fan esport, des de la banda, els informatius i això. I el magazín dels matins, amb Clara Castellón, les notícies que ara està fent-se per streaming. La resta de programació se fa per productora externa. D'acord? Tota. Aleshores, el magazín de la vesprada, Bona Vesprada, se fa per una productora externa. Els programes d'entreteniment se fan per productora externa, Terra Viva se fa per productora externa, Això no és normal, que és el programa que hem fet Maria Juan i jo, se fa per productora externa, Atrapa'm si pots de la Moa Carol se fa per productora externa, tot el que siga entreteniment i el magazín de les vesprades és productora externa. Això què vol dir? Que nosaltres treballem, el nostre, diguem, jefe és A Punt, però estem com subcontractats. Aleshores, les retransmissions tant de Falles, Madalena, tal, les fan productores externes. És a dir, és com si A Punt li contractara una productora, vull un programa que tracte de tal. Exacte. Li paga i la productora ja s'encarrega de fer el programa. De fer tot, de contractar. Sí que és de veres que les cares sempre passen per la cadena, o sigui, tu t'han de dir sí o no. També nosaltres, quan vaig entrar a Punt, mos feren un examen, no era un examen, era com unes proves lingüístiques, d'acord? Això no sé si se segueix fent. I nosaltres estem subcontratats. Què passa? Que A Punt llança, per exemple, en les bolses públiques, diu obrim convocatòria per a fer un programa de cultura popular, de no sé què. Aleshores la gent envia les seues propostes i després n'hi ha una tria i que ha tocat la productora X el programa tal, pues se fa. Molt bé. Però tot això és com extern, tot i que estem treballant per A Punt. Clar, jo crec que això és important que la gent ho sàpiga, no? Perquè és el que tu dius, no? Moltes vegades, és que en A Punt així no sé què, i moltes vegades aquest contingut no depèn d'A Punt, depèn d'una productora... Clar, o sigui, sí que és cert que tot el que fan les productores passa per A Punt. Sí, està com fiscalitzat. D'acord? Sempre, vull dir, tu abans d'emetre un programa sempre per estar per A Punt, tant com si és un programa gravat, com si és un diari en directe, pues les escaletes, o avui anem a parlar d'això, ells i elles tenen el control perquè són la tele pública valenciana i han de saber de què es va parlar. Clar. D'acord? Aleshores, és aquesta diferenciació. I tens por, perquè clar, vull recordar que dins d'un any, no? En un any, el 21, hi ha eleccions. Tens por del que puga passar? Sí que tinc por i em fa pena, perquè considero que la gent, i no és per ser flipada, però jo em considero una persona professional. Aleshores, pense que els professionals de l'àmbit periodístic que ara estem treballant, òbviament, com en tot, hi ha gent que val i gent que no val, gent més curranta, gent menys, però com en tots els treballs del món. Considero que si se canviarà de govern ens farien fora a totes i tots, i que seria una pena, perquè tot el que hem construït en 4, quasi 5 anys, currant a muerte, que se'n vaig a la merda per unes eleccions. Per una altra banda, pense que és el que hi ha, que òbviament si és una televisió pública també és política, aleshores tot i que fem un servei públic tot va lligat a la política. Però sí que tinc por. Jo sóc una tia que me busque les castanyes, entonces si no és en A Punt serà en un altre lloc, saps? Però me fa pena. Clar, pel projecte, me fa pena. No? Pel projecte, perquè la gent ja te coneix, perquè la gent t'associa, perquè la gent... Jo sempre he dit, jo vull fer tele, i ja no tele...
O sigui, sempre he dit, vull fer tele per a la gent que veu la tele. I la realitat és que la gent que veu la tele són les senyores i senyors majors que estan en les seues cases, en els seus pobles, que necessiten companyia, que necessiten que una persona els parle, els acompanye, perquè molta gent està sola. I jo sempre he tingut aquesta il·lusió. I fer-ho ara em fa molt feliç i no fer-ho, pues em fa pena. Sí. Saps? I al final jo crec que també és un poc perquè el creus el projecte, no? Clar. I que creus la finalitat de... Òbviament hi ha coses que t'agraden més i t'agraden menys, Com i hi ha tot en continguts esta que vida. dius, pues este contingut jo no ho faria, o jo ho faria d'una altra manera. Però bueno, Si estàs sempre itacant, no? O sigui, és a dir, sí. Exacte. un objectiu final, i això és molt important, no? I això, esta pregunta no és innocent, no? És perquè així sempre volem donar peu a la reflexió Sempre. que cal reflexionar abans de posar el paperet en l'urna. Sí. I des Totalment. d'ací mai direm a qui ha de votar la gent, No. però podem recomanar. Mira, jo en que no voten a Vox, per favor. O sea, i ja no me vaig a mullar més, però no Exacte, però sí. la xenofòbia, el racisme, la intolerància, és que en sèrio això me fica negríssima, o sea, no ho suporte, no? Això és que no nosaltres puc en la meva vida. ho hem parlat tant davant dels micros com darrere, no? I jo crec que al final, bueno, és el meu pensament de fa molt de temps, que crec que al final està tan la falsa idea esta de que els drets per tindre-los són ja per a sempre No, i no cal treballar-los, clar. aconseguir-los i seguir lluitant-los. Exacte, és que és això, és que és totalment I això. sabeu el que me fa por? Les noves generacions. Molt. Moltíssim. Perquè en falles, jo anava pel carrer en el micròfon i me vaig trobar amb molta gent valencianoparlant en l'estació del Nord, vaig fer un directe superguai que venien de pobles, superguai. I 4 xiques que vaig entrevistar, 2 i 2 per separat, valencianotes superguais i totes en la bandera d'Espanya, en tal. Jo dic, és que ja a un m'agarre, Clar. no? Fins i Si tot hi ha la gent que gent votarà per valenciana- primera vegada, Clar. fins i tot la gent de poble que me juga una orella, que els seus pares són currants, saps, sí, proletaris, sí. com els pares, com Sí, els vostres com els pares, nostres, i dius, m'entra agonia, m'entra por. Sí. Clar, este tema és molt interessant. El problema és que estem arribant ja al límit de temps. ja. Però a mi m'ha agradat molt, no. O sigui, Sí. a mi m'ha encantat perquè jo crec que hem vist una Nerea que no estem acostumats a veure, no? Totalment. Jo diria que crec sí, és de veres, ja és superguai. Sí, i Molt guai. jo ho agafo com una victòria, no?, d'este Clar. podcast. També. La veritat és que, com has estat, Nerea? Ai, molt bé, jo és que estaria xerrant quasi 5 hores, ja ho sabeu. La veritat és que és molt guai. Eres, bueno, clar, és que a veure, també es nota quan a una persona li agrada xerrar, Sí, no? Perquè totalment. has sigut... no, jo ho he notat, no? Que eres Sí. molt arrolladora, que eres... A banda, eres una professional del ram, Exacte. no? Aleshores, Bona comunicadora. perquè moltes vegades ens costa traure les paraules a la gent que ve, però en tu has sigut... Sí. Ja, mireu, jo vos vull fer una pregunta. Ara que has dit arrolladora, molta gent me diu, i això vull que vos mulleu, que quan me veuen per primera vegada se pensen que sóc antipàtica. Ui. Sense conèixer-me per Instagram. Vull dir, gent, això m'ho han dit en persona. Tinc pinta d'antipàtica? Jo ara vaig a dir-te la Mullat. veritat. Sí. No, en sèrio? no t'he dit que sí, no t'he dit que sí. T'he dit que sí, O sea, que vaig a dir-te la veritat. Ah, vale. La gent guapa... Tu això ho has dit sempre, és de Clar, veres. és que la gent guapa, quan mos veuen, a la gent guapa... M'encanta! No. Però quan mos Joder. veuen a la gent guapa, molta gent ens veu antipàtics. És així, no? Això m'ho han dit a mi, Que no? sí, És de veres? que sí. I jo, Perquè hi ha una certa distància, no sé... La gent, té un poc de respecte a l'hora d'apropar-se a nosaltres. És que m'encanta incloure. No, joder, però és que si no fora de veres, però és que sou guapíssims els dos, vull dir... Clar que sí. No, Ai, no és per totalment. res, saps? Però no, Però m'ho han dit. però t'ho dic de veres, I jo crec dic, que- colló, és de veres que no m'agrada que la gent me invaïsca el meu espai Ai, a mi personal se me passa igual, fins a i a que Antònia igual. no te conec. O sigui, i molta gent és de veres que és com de... Claro. Saps? Cuidao. Però això Claro. era perquè has dit arrolladora i he dit, pues jo he No, de llançar però- esta pregunta. Claro. Però jo crec que és perquè eres molt guapa. No, sóc molt guapa. Bueno, ja, busqueu-la en Instagram i veureu com Clar, farem una enquesta. Farem una story en una enquesta a veure què vota la gent. No, ¿De jo qué no vull fer vota? una enquesta, la raó la tinc jo. Esta es la democracia que me gusta. Ai, Me encanta, mare. porque sí, ja Clar està. que sí. Ha sigut un plaer tindre't així. Sí, ha sigut, Nerea. la veritat és que sí, molt guai, eh? Moltíssimes Una xerrada gràcies molt per bona. vindre. Quan vulgueu, ja sabeu.
O sigui, quan comenceu a fer streamings i aquestes coses... Pues sí. Uf, això encara és que falta... A ver, el Sí, técnico, però bueno, una val. webcam, una Sí. saps? Però és que és clavar-li més feina a Tono i ja va molt saturat. Però és molt guai. I és necessari, tio, és com... Sí. Che, saps? Tindre altres... a vegades el que estaven dient, vull que me fique Instagram avorrís, Twitter i tal, pues me fique el podcast. Claro, I els dos ja maricons està. es donaven. Clar, Saps? que com vosaltres no tenim aspiracions en realitat en el món, No. parlem lliurement, no? Sí, Moltes vegades prou jo crec que lliurement, passa eh? això, no? Però bueno, ha sigut un plaer. Es veurem en el Estaríem Festival de així. les Arts. Ah, Aniràs... no me compra l'entrada, però... Pues llancem una... Quan és? Vos he dit que quan mos van trobar, i ja acabem, quan mos van trobar anava amb Durex. La marca de preservativos Durex. Oye, pues... Y me regalaren un pack, o sea, yo tengo Durex un año. O sea, Hòstia, pues de puta allí, madre. jaja, jiji, Oye, pues ¿sabes? si mos volen invitar a Bravo, l'E3. bravo Durex. Sí. I sempre amb protecció, per favor. Jo, a veure, ja posats, si mos han de Sí? fer una col·labo, que jo sé que Druni col·labora en el Festival de les Pues Arts, Druni m'envia coses a mi també. pues que Pues se Druni. expanda. Druni. Expanda. I si és Druni, Durex, Tu què una vols, colònia i un va? vibrador... Exacte. Tia, a mi Amster. Que la cervesa gratis que Sí, perquè ahí és caríssim, eh? Uau, és Fatal, molt car. fatal. I damunt, la putada és que quan hi ha tanta gent t'apenguen un espentonet i ja te cau dos gotetes de cervesa Ja, i te tio. fa mal, saps? Ja vales 2 euros ahí. No, home, sí, perquè la... És molt fort. Caríssim tot. Sí. Que Bueno. baixen els preus. Bueno, Moltíssimes gràcies, Gràcies a per vindre. vosaltres. Gràcies. Gràcies per escoltar-nos Sí. a totes i tots. I ens queda una cançoneta. És que nosaltres acabem sempre en una cançó. Ai, per favor. Aleshores, Quina vols acabar? Ai, Tria. tinc el braç de la vacuna. ai, puc triar una... Ai, m'han de vacunar a mi la tercera, ara en breus. Trie una. Sí. La que me done la gana. Claro. Ai, Se la sap. Que pues, se la va home, saber. mira, pues jo, perdoneu, és que això en al·lusió a mon pare, papa te quiero, mama també, però anem a ficar Llepolies de so, que és la favorita de mon pare. Molt bé, clar. La favorita A de la veure, vida. No la fiquem, la cantem. Ah, la cantem! Vale, 2 y 3. Llepolia, con pica con vista. Cuideu-vos, amor. Mala alegría la Llepolia.